Renudem així el xerrem. Tenim a anunciades ja a Sendo Klein i a Jaume Portet, que venen membres de València en Bici, la qual és una comissió d'acció ecologista agro. I hola, bon dia. Bon dia. Bon dia, benvinguts i de més. Dir-vos que presentar-vos primer, en principi els dos sou més rockers del món mediambiental, ecologista, educació ambiental, ciclista, practiqueu a més els dos el tema de la bicicleta dir que en algun moment vau tirar endavant en el tema de l'ús de la bicicleta i sou vostè integrats dins Acció Ecologista Agro en la Casa Verda. I, bueno, conteu-me això. Què és això de València en Bici? Què és això? Bueno, València en Bici ja fa molt temps que existeix, del segle passat, ja fa més de 30 anys, ja va per als 35, i, bueno, va començar con un grup de persones amants de la bicicleta, però amants d'una ciutat per a les persones. I reclamant moltes vegades, organitzant activitats, algunes lúdiques, però reclamant moltes coses, que la gent poguera passejar o anar al treball o i fer les coses en la ciutat en bicicleta, que estava molt malament. Això va anar evolucionant i cada vegada la bicicleta pensem que és un instrument per a millorar la ciutat, per aconseguir una ciutat per a les persones, no per als cotxes, que com eren abans les ciutats, que han avançat els cotxes i els espais públics estan copats per els cotxes totalment, i nosaltres volem que no, que els espais públics estiguin per a les persones. I la bicicleta, bueno, és una forma no contaminante, saludable, sana, per anar d'una part a altra sense causar molèsties a la gent i, a més temps, molt agradable per al que l'utilitza. Perquè jo recordo que quan vaig començar a anar en bici, ja fa més de 40 anys, el 86 vaig començar a anar en bici, perquè em van furtar una motocicleta que tenia i vaig passar a la bici. Molt bé. Sendo, a més, tu eres enginyer de formació i de professió, estàs en la directiva també d'Acció Ecologista Agro, no? Sí, la permanent. I, bueno, pues, portes molts anys utilitzant la bicicleta, però, a més, no solo és com un recurs individual, sinó que, a més, defensant que se facilite esta ciutat, que és una meravella, per això. Clar, és que esta ciutat tindria que ser com Copenhague, que con el temps tan dolent que té i el 63% dels desplaçaments de la gent els fa en bici, en Copenhague. Que aquesta ciutat tindria que alcançar això. Ara estem a l'inici de desenvolupament d'aquesta forma de mobilitat. I al principi és que eren quatre locos els que anaven en bicicleta, però ja s'ha canviat, ha canviat molt. Però hi ha que lluitar molt, hem lluitat sempre perquè l'administració posara dificultats al cotxe i facilitats a les bicicletes, i és molt difícil. Que és el més raonable, per altra banda, perquè tenim canvi climàtic o el col·lapse climàtic, tenim la contaminació, tenim una ciutat, això que estem dient, un horatge quasi malauradament tan, que no plou mai, malauradament, no? I tan plana, no? I per tant, pues, bueno, sí que s'ha notat molt l'augment de l'ús de la bicicleta en els últims anys, no? Jaume Portet és també un activista, mos coneguem de fa molts anys també, vam fundar en el seu dia la Societat València d'Educació Ambiental, no? Esto de retrobar-nos en el programa està molt bé. Conta-mos tu, com veus tu el món de la bicicleta i com faries una crida per a que això, on estaria actualment l'element per a avançar més? Sí, la bicicleta en si no té importància. No és un element a potenciar un instrument, és l'important, i quantes bicicletes, i més bicicletes i tal.
Lo que pasa es que la bicicleta es una respuesta a lo importante, que es la necesidad de desplazarse per arribar a llocs, a destins, a activitats, a consum, al treball, a l'oci. I entonces en ciutats que tenen una certa grandària, anar caminant més de mitjodeta, pues dius, home, i en bicicleta són 10 minuts, entonces és molt còmode. Entonces, en una població de cerca de 800.000 habitants, en els dimensions que tenim i tal, en un desplaçament, pues, és el transport públic, però el transport públic tens que esperar-lo, te va a un puesto, tens que empalmar, tens que fer no sé què i tal, i pot ser que tarde més. I entonces la bicicleta és una bona resposta a un tamany de ciutat en aquestes condicions ambientals que tenim i tal, molt favorable. Entonces, lo important és més bicicletes? No, lo important és com facilitem que la gent pugui arribar als destins, als seus llocs d'interès, i la bicicleta pot aportar molt. Què passa? Que la bicicleta peda, té la seva simpatia. És a dir, per què vas en bicicleta? Perquè és divertit, perquè és simpàtic, perquè és agradable, perquè és tal. Però n'hi ha molta gent que diu, és perillosa, l'Ajuntament està assustant, diguem, cuidado en bicicleta, que ha de ser el xassi, no sé què i tal. Sí, pot ser. Però entonces necessitem que la ciutat es protegisca. Necessitem que no anar en un trànsit que estem menjant-se el fum que ens tiden, i el soroll, i la molestia, i el risc, i no sé què, que te piten, que tal. Mira, vostè, jo vull que anar als llocs en calma, sense presses, i arribar molt pronte, molt millor en bicicleta i tal, però necessite que d'una forma es cuiden. Però no es cuiden per ser bicicletes, sinó es cuiden perquè és una bona resposta per a aquests desplaçaments. Entonces necessitem que el trànsit sigui calmat, que moltes carrers no tinguin trànsit, que siguin... Si fem una inversió en infraestructures, a més de costosa, no tant com la del cotxe, és molt limitant. És a dir, estem contentíssims de que hem duplicat el nombre de ciclistes i tal. Estem per més de la meitat d'Europa. És a dir, i per aquesta via costaria 10-15 anys en arribar a quin percentatge de possibles usuaris. I no és que el percentatge sigui important, és que aquesta necessitat d'arribar als llocs, la bicicleta pot ser una resposta, però necessita condicions. I les condicions no són només infraestructurals. No, jo crec que n'hi ha un pla estratègic de la bicicleta que ajuda a pensar global. Jo recordo ja fa molts anys que vam començar inclús a fer programes educatius alguns con la bicicleta. Que, per exemple, un dels problemes que diu la gent és que li forta la bicicleta. O sea, és un problema. O on aparca la bicicleta? Perquè les cases no estan pensades. Vas a Amsterdam i demés i els baixos n'hi ha d'issar, o en la parada del metro està ple d'aparcament de bicicleta. Han augmentat els parquings de bicicletes. Tema de la seguretat. El tema de la inclusió. Ja se veu a molta gent major que té algun problema mobiliari que va en un tricicle, que també és una possibilitat que augmenta l'autonomia i l'empoderament personal, no? I per altra banda, el que comentes de les infraestructures, és a dir, fer amable també és un tema de massa crítica, que això vull que... de massa crítica d'ús... vosaltres sou, encara que massa crítica és un element internacional i independent, però què és això de la massa crítica? Conteu-nos algo, perquè n'hi ha una cita el primer divendres de tots els mesos. Sí. Què és això? Bueno, se fa en moltes ciutats el primer divendres, pues, un grup de persones se troben en un lloc. La plaça de la Mare de Déu, aquí. Sí, és la plaça de la Mare de Déu. I què fan? Doncs fan un passeig per la ciutat. O sea, i clar, si se troben molts, perquè hi ha el costum de trobar-se, pues serà un passeig. Si són molt poquets, de 20 bicicletes, i si són molts, a vegades han sigut de 200 i més bicicletes. O sea, que es nota molt. Però no se demana el permís ni nada, perquè és que se troben allà. Com que els amics que se troben a prendre un aigua o un vi. No, és molt curiós veure, per exemple, les imatges que hem vist de la Índia o d'altres països, que clar, n'hi ha que juntar-se com si fos un cardumen de peixos, no?, per a poder creuar davant del trànsit. Dir, això, d'alguna manera, també inspira això, no? Dir que juntar-se, m'he fet una massa crítica, perquè no com dies tu al principi, que era un loco, que boig, que anava per la carrera en bicicleta, sinó que són molts la gent que pot anar, sí, en bicicleta. Quanta més gent ja és més segur anar en bicicleta. I després, lo que no se pot fer és assustar, com ara en aquest moment estan fent a la gent, dient-li, ves en cura, tu eres el xassis, si te passa qualsevol cosa, tu eres el xassis. No.
O sea, perquè és com quan diu, és lo mateix per a mi que quan diuen no, no surt, nena, no surtes de nit amb faldilla curta perquè és perillós. I la nena se té que quedar i no poder anar amb la faldilla curta. O sea, és la mateixa mentalitat retrógrada. Crear inseguretat i desempoderament, no? Lo que tens que fer és... hi ha ciutats que els cotxes no poden córrer perquè tenen desvios, tenen dificultats que no poden córrer. Després, també el carril bici, però el que tenen que anar és per dintre. Abans, els cotxes anaves per un carrer i se t'apropaven molt. Quanta més bicicletes s'han anat acostumant, i ara jo vaig, a vegades ja, sempre hi ha l'energumen, però normalment vas a tota tranquil·litat perquè els cotxes te respecten molt més, perquè ja s'han acostumat. I contra més persones vagin en bicicleta, més s'acostumaran, i l'energumen, i ara en totes parts i en tots els països. Però bueno, això és, no és la gent s'acostuma i ja ho... Recordem el tema. La massa crítica és primer divendres de mes a les 7:30 a la plaça La Mare de Déu. Sí. Si teniu, no heu anat mai, se trobareu una acollida estupenda d'anar en grup i visitar i veure la ciutat. Ara teniu que anar en llum, perquè ara està de nit, però després és de dia, vull dir que per la qual cosa vos animem. I vosaltres, la gent que vull dir, vull aportar, vull juntar-me en gent per a fer més coses. Quan s'ajunteu? És dimarts? No, nosaltres ens ajuntem els dimarts a les 7:30 o a les 8 en la Casa Verda. On està la Casa Verda? És en el portal Valldigna... 15 baix. 15 baix. Vull dir, el propi centre de la ciutat, sí, sabeu que el portal de Valldigna és aquesta entrada meravellosa que queda restes en la ciutat i, per tant, tots els dimarts a partir de les 7:30 a les 8 i demés. Penjarem també, però teniu en la pàgina web, per una banda de Acció València Ecologista Agro està, però també València en Bici, totjunt.org, la qual cosa pues, és una forma de contactar. I, a més, també sou actius en el Twitter, en Instagram, en Facebook, dir que n'hi ha una dinàmica. Penjarem tota aquesta informació, vos farem el vídeo per a difondre i pues, moltes gràcies per vindre. No sé si voleu afegir alguna cosa més. No, principalment això. La bicicleta és un instrument de la formació social. En si mateix és molt segur i és molt agradable. I sa. Si la contaminació sí. se mos apodera, sí. No? Però manegem el cos. Cal invitar i això, que la ciutat de València té un potencial per a respondre a necessitats ciutadanes. És a dir, que no és un tema de defensa de bicicletes, sinó resposta a necessitats ciutadanes, que és desplaçar-se per arribar a puestos. És que és un bon instrument. Quan la gent s'acostuma a la bicicleta, a desplaçar-se a la ciutat, a fer-se les seves activitats, li costa molt. A mi me da un deso agafar en la ciutat el cotxe me va molt mal, no m'agrada gens. Puc viatjar i he viatjat en cotxe hasta al Cap Nord, claro. O sea, però en la ciutat recomanem, si no has anat mai en bici, atreviste, agafa una bicicleta, lloga una bicicleta. Si s'acostumen ja no la deixaran, claro. Molt bé, doncs bueno, Sendo, Jaume, moltíssimes gràcies per vindre, moltes gràcies per ajudar a transformar la nostra ciutat i fer-la més humana i bueno, continuem xerrant. Gràcies a vosaltres per donar-nos veu. Molt bé.